Parlem de la urbanització dels carrers. Ens sembla positiva la renovació de la plaça de la Remunta, corregint la situació de marginalitat que pateix actualment. En negatiu, la construcció del carrer Rambla Solanes ens sembla innecessària, ja que connecta dos punts mitjançant un traçat que duplica i complica la comunicació existent. Eliminem una de les últimes rieres que tenim a la ciutat, aquí la podem veure, per convertir-la en un carrer que servirà d'aparcament en línia. Fer fons d'homenatge a les rieres de la ciutat a la vegada que les convertim en claveguera és absurd. El carrer no té en compte la façana de Cornellà, repleta d'edificis industrials de nova planta que ens donaran l'esquena. El carrer destrueix el pont sotavies originari per donar pas a un pont adaptat a l'amplada del nou carrer. També suposa l'enderroc del pont del Canal de la Infanta a Cornellà. La prolongació de l'avinguda Josep Tarradellas és un gran error. El traçat, originari de l'època franquista, pretenia crear una comunicació principal entre l'Hospitalet i Cornellà, aprofitant el traçat del canal per convertir-lo en una claveguera. El planejament, però, va quedar aturat fins la creació de les rondes, on trobem la primera prolongació de l'avinguda per tal de connectar amb el nou eix de comunicació. Amb la construcció dels habitatges d'Álvarez de Castro s'amplia l'avinguda creant el cul-de-sac actual. L'ARE planteja una nova prolongació continuista amb el traçat franquista. Parem aquesta actuació. L'antic traçat ja no té sentit degut a l'aparició del parc de Can Mercader i de la Ronda de Dalt que tallen el planejament franquista. L'ampliació proposada duplica connexions existents, no aporta cap tipus de millora al trànsit rodat. Substituint aquesta proposta per un eix peatonal verd que connecti fins a Can Mercader es descobrirà tot el potencial de la zona. La prolongació de l'avinguda entra en conflicte amb els últims vestigis del Canal de la Infanta. El carrer destrueix patrimoni i esborra memòria històrica. Tenim un potencial que es pot transformar. Podríem tenir això. Realment volem transformar-ho en un carrer?